de les Navarres, a l'altre costat de les Navarres. I aquest llibre el publica l'Edicions Navarres. Per tant, com podeu veure, comencem a tenir un piló de coincidències que al llarg de la presentació d'avui anirem comentant i que segurament també sortiran moltes diferències perquè, evidentment, estem parlant de dos escriptors diferents. La geografia íntima de Josep Pla es va publicar la primera vegada l'any 1966. I ara, al cap de 26 anys, Edicions de Navarres ens el torna a oferir en una edició excel·lent, fruit de la bona feina de l'Àngel Madrià i del seu equip i de l'entesa també amb la família Peirolí, la Fina i la seva família. Per iniciar la presentació, crec que val la pena llegir uns textos que són destacats en aquest llibre per situar-nos una mica en què tenim entre mans i sobretot per veure que hi ha una declaració d'intencions prèvia en el moment de publicar aquest llibre. A la contraportada, que a més a més hi tenim en Josep Martinell, pintant Josep Pla, Peirolí diu: Josep Pla va morir el 23 d'abril de 1981, deixant una obra que és de les més suggerents que s'han escrit en català. És una obra que parla sense enfarfec de les poblacions i de les persones d'aquest país. I això és un fet bastant singular en una literatura com la catalana, que a l'època moderna ha tingut molta tendència a produir-se sota les fórmules, els dictats i l'òptica particular i deformadora d'un o altre isme. Per tant, fixeu-vos que aquí Peirolí ja ens destaca una idea molt clara i parla del fet de fugir de modes i d'ismes en la literatura de Josep Pla. Hi ha un altre text que també m'agradaria llegir per continuar situant-nos, que està posat a l'inici del llibre i que diu: per mi, com a lector, Pla ha estat un goig. Com a escriptor, ha estat un problema. Llegint Pla, he disfrutat. Ni gaudir ni fruir, que són coses diferents. I he après i la festa continua. He disfrutat d'aquesta prosa que en els seus moments bons té totes les virtuts i no té punt de comparació perquè els altres grans prosistes catalans del segle, Foix i Segarra, sense ser inferiors a Pla, polsen una altra corda. La prosa de Pla, però, s'encomana i com a escriptor vaig haver d'esforçar-me fa anys a treure'm de sobre aquella manera de dir. Algú va afirmar que les escriptores catalanes han de matar la rodoreta per trobar la pròpia veu. En el meu cas, vaig haver de matar Pla. Diu Peirolí en aquests textos que destaca l'edició. Aquest llibre conté, a més, un estudi previ que és molt interessant perquè és un estudi que inicia tot el que serà els textos posteriors i que el que fa és donar una visió molt clara de la visió que té Peirolí. I també hi ha un epíleg de Xavier Pla. A més, el gruix de llibres són 7 capítols dedicats o situats als llocs biogràfics i literaris de Josep Pla, llocs on va viure i que són tema i inspiració de molts dels seus llibres. Els capítols, per això el títol que li va posar és Geografia íntima de Josep Pla, estan organitzats perquè són petits estudis de llibres que fan referència a llocs concrets. Per exemple, a Girona, una ciutat que forma part de la biografia de Pla i també de la seva literatura, i el capítol es diu Girona o el laberint de pedra. L'altre és un foraster a la Barcelona noucentista i per tant parlarà del llibre que Pla dedica a Barcelona. L'altre és Palafrugell, els anys de la bona vida, que d'aquest és el gust de l'oliva amarga. I després
hi ha un capítol dedicat al quadern, gris, o l'Eterna Joventut, que també està situat, per tant, a Palafrugell i a Barcelona, i l'últim és les pensions o la vida a través del, microscopi, que es situa, per tant, o escull dels textos situats també a les cases de dispesa de Barcelona i altres ciutats europees. Per tant, perquè es feu una idea, estem parlant d'un llibre sobre literatura, o sigui, un llibre d'un escriptor que parla de la literatura d'un altre escriptor. Bé, de tot això ens en parlaran les persones que m'acompanyen i que ara us presento per ordre d'intervenció. En primer lloc, ens en parlarà l'Àngel Madrià, director de Gavarres, grup editorial que neix l'any 2002 i que du a terme diversos projectes editorials i territorials molt interessants, que són revistes, llibres, etc. i que, si voleu conèixer a fons, tenen un web molt ben documentat que podeu consultar i que és grupgavarres.cat. L'any 2021, l'any passat, per tant, es va commemorar els 10 anys de la mort de Miquel Perolí i va ser des d'Edicions Gavarres que es va impulsar un seguit d'actes importants que van anomenar Any Perolí. Entre altres coses, es va publicar un llibre dels tres dietaris de Perolí, titulat Dietaris, que contenia doncs, imatges en flama, l'enigma i octubre, que són els tres dietaris. I a més, també Editorial Gavarres és l'entitat que promou el coneixement de Perolí a través de la xarxa de Patrimoni Literari i Espais Escrits i que, amb el qual doncs, vam organitzar un viatge literari molt interessant, Pla Perolí, a Quart i a Palafrugell, per conèixer precisament els llocs literaris de Perolí a Quart. I bé, em sembla que amb tota aquesta activitat i la que continua fent Gavarres, com ara l'edició d'aquest llibre que avui presentem, doncs tenim una possibilitat molt consistent de recuperar i de reivindicar l'obra de Miquel Perolí. Seguidament doncs, parlarà en Xavier Pla, amic i professor i director de la càtedra de Josep Pla, que està formada per la Universitat de Girona, Edicions 62 i la pròpia Fundació Josep Pla. A més, també en Xavier és patró de la Fundació. I en aquest cas és autor de l'epíleg del llibre i, evidentment, doncs, parlarà com a gran coneixedor de l'obra de Pla i també de Perolí. I, finalment, clausurarà l'acte el molt honorable president Quim Torra, home de cultura i de lletres, a més de polític, o abans i després de polític, i que és, o es pot definir com un home de lletres planià i perolinià, amb qui des de la Fundació Josep Pla doncs, ja vam tenir oportunitat de col·laborar i treballar en altres llibres, en altres presentacions, i que, per tant, doncs, estem molt contents que avui tornis aquí amb nosaltres. A més, la seva editorial, a Contravent, doncs, havies publicat el llibre d'Octubre, que era un d'aquests dietaris de Miquel Perolí, l'any 2010, i que, a més, és un dietari ple de referències a Josep Pla, o sigui que ja aneu veient que tot plegat va confluint amb una idea molt clara doncs, de les aproximacions i similituds entre els dos escriptors. Doncs bé, sense allargar-me més, passo la paraula primer a Miquel. Ai, perdó. A l'Àngel Madrià perquè comenci a la seva paraula. Bé, moltes gràcies, bona tarda a tothom, gràcies Anna, gràcies president, gràcies Xavier, gràcies Francesc i tot el teu equip per obrir les portes de la casa i gràcies alcalde per obrir les portes de la vila. Gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos, seré molt breu. La nostra tasca com a editorial, a vegades tenim la sensació que anem a contravent també, però en fi, buscarem béns favorables per portar bon port a la nostra feina. I la nostra feina només és una, que és reivindicar i posar en circuit una altra vegada l'obra de Miquel Perolí. Un escriptor que va escriure poc,
que va escriure molt bé, que va editar poc i va vendre poc, però té lectors, la seva prosa, els seus dietaris, el seu articulisme, els seus assajos, com el que presentem avui, tenen lectors, els hem de trobar. I insistirem en la nostra, una mica la nostra feina, la nostra tasca, la nostra voluntat és trobar aquests lectors. I no pararem, encara que anem a compte, mira, a vegades, la sensació és aquesta, que anem a compte, però els trobarem. Voldria agrair a la Fina, perquè podríem dir que hem fet un equip, Fina Paioli i Editorial Gavarres, per intentar que torni a aparèixer aquesta obra de Paioli i que s'hi faci. Aquesta és la nostra feina. Potser nosaltres som més coneguts, ens coneixeu, per les revistes que fem. La revista Gavarres, per exemple, que just la setmana que ve celebrarem 20 anys d'aquesta publicació. Una publicació que defensa el territori, la memòria oral, la vida pagesa, en fi, aquesta manera de viure que estem perdent i que hem de conservar i hem de servir entre tots. 20 anys fent una publicació modesta, perquè més o menys ha anat fent el seu camí. I ara intentarem també fer llibres, no només amb aquesta col·lecció que hem titulat Narratives, i com deia l'Anna, vam començar publicant els dietaris, els tres dietaris, el qual octubre va editar Quim Torra a l'Editorial Contravent. De fet, va ser l'últim llibre de Miguel Paioli, octubre, dietari sensacional, que ara podem recollir en aquest volum tots tres dietaris. Per mi és una de les obres importants de la literatura, ho diré jo com a editor, no me n'estaré de res, però les obres importants de la literatura del jo, Francesc Domínguez Tècnic, ho diré dir del segle XX. Deixem-ho així. No? Bé, Xavier, hem convertit algun altre acte també. Ja vam convertir l'acte de presentació. I en el teu fantàstic epíleg intentes fer una comparativa, no sé cap on ho vols encarar, però intentes fer aquesta comparativa que trobem en alguns casos de Pla i Paioli, i és veritat que és una cosa que sorprèn una mica. Però a mi m'agradaria acabar només amb aquesta frase, que és del Felip Usbert, un article al País, que diu que Paioli no va imitar Pla, va ser un continuador de Pla. I a mi aquesta frase la trobo molt interessant. Com deia ell, va matar Pla, per no fer-ne la imitació, que era el més fàcil. I em sento afalagat perquè acabem de veure l'exposició de dos colossals escriptors, Fuster i Pla, acompanyats per en Francesc Montero, que hem pogut veure, i ara veig Paioli aquí al mig, i em sento una mica cohibit, però en fi, les circumstàncies són aquestes. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Estic una mica fònic. Això dels professors ens passa generalment a final de curs. Però em sap greu perquè no és una qüestió d'humilitat retòrica, sinó que intentaré ser una mica breu, o si no, el que podem fer és un consell, una mica de conversa després cadascú, no? Àngel, ens vam veure a Girona, però també ens vam veure aquí mateix en aquesta casa, en uns actes organitzats per Espais Escrits, precisament, ja per recordar, per celebrar, per commemorar els 10 anys de la mort de Miquel Paioli l'any 2021. Heu parlat molt de ventades i tramuntanades i a contravent, i potser és bo recordar que aquella imatge, no?, i aquelles paraules que personifiquen a Miquel Paioli, no?, que és l'alzina persevera. I em sembla que l'alzina persevera no només persevera davant de la força de la ventada, sinó que també persevera davant de la força del pas del temps. Si 10 anys després, 11 anys ja de la mort de Miquel Paioli, doncs resulta que cada vegada que presenteu, m'hi sento jo també inclòs, aquest o un altre llibre de Miquel Paioli, sempre tenim la sala plena, vol dir que l'alzina persevera i que les coses ben fetes doncs, acaben donant bons fruits. Potser sí que és veritat que Miquel Paioli va tenir, tu dius, deies, pocs lectors o
Bé, doncs, estem, la veritat és que estem orgullosos de formar part d'aquesta immensa minoria que esperem que amb aquestes tradicions pugui augmentar l'interès, la curiositat per la figura i els llibres de Miquel Paiolí, no només pels assajos, sinó també per les seves novel·les i els seus dietaris, sinó que també pugui vendre una mica més de llibres. Deixeu-me dir que estic molt content de compartir també amb l'amic Quim Torra, que per les circumstàncies públiques conegudes doncs feia temps que no coincidíem i que sempre recordarem tota una colla de gent la seva iniciativa editorial i el seu projecte cultural de recuperació de la memòria del periodisme literari dels anys 20 i 30, amb el qual connecta també Miquel Paiolí. Com deies tu ara, Àngel, la frase de l'Antoni Puigvert és certa, no? Algú podria pensar que Pla va influir Paiolí, o que Miquel Paiolí és un escriptor influït per Pla. I això, evidentment, és així, però també d'altres escriptors, o d'altres grans escriptors, van influir Miquel Paiolí. Però em fa l'efecte que, a partir d'aquesta frase que també és igual a l'epígraf del llibre, jo crec que veiem molt clar que no és que un estigui supeditat a l'altre, ho és en el sentit que un ve després de l'altre, un és d'una generació de fa ja més de 100 anys i l'altre és gairebé contemporani nostre, va ser contemporani nostre. No és que estiguem parlant d'un petit escriptor que es deixi influir per un gran escriptor, sinó que crec que és millor enfocar-ho en el sentit que és un escriptor que ha llegit bé, ha sabut parir, ha sabut matar metafòricament el pes del clàssic que és Josep Pla i ha aconseguit cercar un interlocutor. És a dir, jo crec que quan en Miquel Paiolí escriu un assaig sobre Josep Pla, qualsevol lector se n'adona que no només està llegint un llibre d'algú que ha llegit Pla, sinó que és el llibre d'un escriptor que escriu sobre Pla. I això em sembla que és una mica diferent i volia començar per aquí. Jo no m'allargaré tampoc gaire, però deixeu-me dir algunes característiques que em sembla que val la pena de remarcar de l'itinerari de Miquel Paiolí i que coincideixen amb alguns aspectes de la trajectòria i de la literatura de Josep Pla. Crec que hi ha un element bàsic en ells dos, encara que potser no és el més evident o el més vistós. Josep Pla i Miquel Paiolí venen del periodisme. El periodisme per ells és una manera de professionalitzar-se, de guanyar-se la vida. Tots dos treballen en diaris. Jo quan vaig començar a llegir en Miquel Paiolí era a través de les seves columnes al diari El Punt. Ell i d'altres escriptors gironins i en els diaris de Barcelona altres escriptors barcelonins tenim una nòmina important d'escriptors que fan periodisme des de Barcelona, des de Maltasar Procel, en Quim Monzó segueixen l'estela d'en Joan Fuster i d'en Josep Pla. Evidentment no són periodistes diguem-ne de l'actualitat, no són periodistes de redacció de diari. No són gent que explica notícies, sinó que són gent que col·labora en els diaris amb un tipus d'articulisme, d'opinió, que sempre són molt interessants perquè són articles, tant els de Paiolí com els de Pla, en què el que caracteritza més la personalitat de l'articulista és la llibertat. És a dir, en Paiolí comença escrivint articles al diari i tant parla de política com de l'últim llibre que ha llegit, com d'un partit del Barça, com et fa un article que gairebé és com un conte, gairebé és com un petit conte, un microconte. És a dir, que és un periodisme literari que els serveix també per aprendre a escriure. No és una qüestió de jerarquia, no és que
o faig llibres o escric al diari per guanyar-me la vida, sinó que en el periodisme aprenc a escriure, aprenc a mirar la realitat, aprenc també a explicar-ho als lectors. I això te n'adones de seguida en el cas del Bailuí, aquest origen periodístic. Sap captar-te l'atenció a partir d'un fet aparentment banal o poc interessant, que pot ser això, unes declaracions d'un polític, o pot ser la recepta d'un plat d'hivern, per no passar tanta fred. És a dir, fan un tipus de periodisme que els ensenya a escriure i els ensenya que els lectors són importants en literatura. Perquè la literatura només té sentit, segons aquests escriptors, si és llegida. No tots els escriptors comparteixen aquest desiat. Hi ha escriptors que escriuen per ells mateixos i si no els entén ningú o si són hermètics, això no els preocupa. Aquí estem parlant d'un tipus d'escriptors als quals els interessa ser llegits, ser entesos i, si pot ser, ser discutits i ser replicats. Per tant, el periodisme és un gènere literari per ells. I aquí, això, de fet, a la cultura catalana, qui ens ho ha ensenyat és Josep Pla. Josep Pla posa en el centre de la reflexió literària el periodisme. No és una qüestió jeràrquica, no és que el periodisme sigui la branca inferior de la literatura, sinó que es pot fer literatura a través del periodisme, a través de l'articulisme. Allò que tu has escrit pensant que només durarà 24 hores, perquè el diari l'endemà només serveix o només servia, no ens podem publicar, abans, ara ja no sabem, sí, el paper de diari. Allò que abans un text només durava 24 hores, allò que abans un text que havies escrit pensant que només duraria 24 hores, en realitat aquell text, després, retocat, reescrit, publicat en un llibre, és un text amb valor literari. I això és una de les principals lliçons que em sembla que aprèn en Miquel Bailuí de Josep Pla. I a més, perquè a Pla, ara parlàvem de Pla i Fuster, a Pla i Fuster, que són dos dels grans autors de la literatura catalana, que també durant totes les seves carreres van manifestar la preocupació. Com es guanya la vida un escriptor català? Com ho fa per guanyar-se la vida un escriptor en català? Bé, malauradament, deixant de banda a més la dictadura, la repressió, les prohibicions, però en una literatura minoritària, un escriptor, per professionalitzar-se, té una via important, que és el periodisme. Vius d'escriure, cobres cada mes, escrivint els diaris. Bé, en Miquel Bailuí ve del periodisme, sobretot del Punt, i després doncs el Punt va a Barcelona, això, el Nou Diari, que no recordo, i el Diari de Barcelona, que va agradar amb el que no pot. Ve del periodisme. El periodisme, insisteixo, jo crec, és una, per als escriptors, és una manera de mirar la realitat i d'explicar-la als escriptors. Després, molt lligat al periodisme, i ara aquí podríem fer un joc de paraules que fa sempre l'amic Antonio Martí Monterde, i que no només és un joc de paraules, el diari i el dietari estan molt relacionats, els diaris amb els dietaris. Tots dos, Pla i Miquel Bailuí, escriuen dietaris. No només escriuen els diaris, sinó que ells, de manera privada, elaboren un dietari. Aquí, el mestratge de Pla és evident. Pla els diu que quan un escriptor jove anava a veure en Pla, què els deia? A tots els deia el mateix. Tingueu obert un dietari. I escriviu cada dia el que vulgueu. Us passi pel cap. I insistiu, i al final s'acabarà sortint alguna cosa. Bé, en Miquel Bailuí, que no devia sentir aquest consell, però és igual, ja el devia portar fins a assumir internament, és algú que fa dietarisme. I que, per tant, aprèn a escriure al ritme del dia. I això vol dir que és un home, com Pla, acostumat a observar el pas del temps. Perquè a mi em sembla, això ara podríem discutir, però que el
pas del temps és potser un dels nuclis més importants de la literatura de Miquel Perugui. Evidentment hi ha molts altres interessos, però si haguéssim d'anar una mica al cor de la nou, jo crec que és la necessitat que té l'escriptor d'atrapar el temps, no? A través de la literatura, evitar que passi el temps, crear una forma de bellesa, de sublimada, que ens recordi a tots que nosaltres som mortals, però que la literatura, o art, ens pot salvar. Tots dos fan dietaris, Pla fa un quadernís. I això ho hem discutit moltes vegades amb en Francesc, i amb altres escriptors, i amb tu, i amb altres estudiosos. És tan important per la literatura catalana, per la cultura catalana, que un dels, si no és el millor llibre d'en Pla, o un dels més importants de Josep Pla, sigui un dietari. És a dir, que en una literatura com la nostra, que no té gaire ficció, que no té gaire novel·la, tenim grans novel·listes, evidentment, però que sempre ha tingut certs problemes amb la novel·la, el fet que tinguem un gran autor clàssic, que el millor llibre del qual sigui un dietari i que, per tant, la no ficció es col·loqui al centre del cànon, això no passa en castellà ni no passa en francès, i passa en poques cultures, potser perquè som una cultura minoritària. Però el fet que en el nostre cànon, en la nostra llista de les grans obres literàries catalanes del segle XX hi hagi un dietari, això per mi és fonamental. Perquè després del Quadern Gris, als anys 70, 80, 90, del segle passat, tenim una generació de dietaristes, o diverses generacions de dietaristes, a Catalunya, al País Valencià, a Mallorca, gent de sensibilitats diverses, d'estètiques diverses, però realment la quantitat de dietaris que es publiquen en català cada any, evidentment no tots són igual de bons, ara no estic entrant en qüestions de qualitat, sinó de com descriure el fenomen, és impressionant. I Miquel Perugui forma part d'aquesta generació d'escriptors que tenen el periodisme i que practica el dietari. I el dietari és un exercici de memòria. El dietari, i això ho diu clar, i en Perugui ho recull, el dietari t'obliga a una certa lentitud. I amb això amb l'Àngel també sempre estem d'acord, que la reivindicació de la lentitud és un tret molt característic de Miquel Perugui. Miquel Perugui és un home, és un escriptor que va a poc, que sap que... I el símil de la cuina és fonamental. El gran perill de la cuina són les presses. Si vas de pressa t'equivoques. Has de saber esperar. I fins i tot en Miquel, el senyor diu, no? Quan abans es parla de gent que reivindica no anar de pressa, no? De gent que reivindica la calma, la tranquil·litat. Sí, clar, és que llegint els clàssics, no només plàtics, sinó els clàssics, els clàssics grecs i llatins, tots et diuen que la saviesa s'aconsegueix no pas a través de les presses i de les precipitacions, sinó a través de saber mirar, saber observar, reflexionar, treure conclusions o no de les coses. Aquesta reivindicació de la vida lenta, de la lentitud, de la tranquil·litat, fa que en els dietaris de Miquel Perugui hi hagi, per exemple, una gran atenció al temps, però no al temps de la memòria, sinó al temps climàtic, per dir-ho així. I això és molt interessant, la manera com en Miquel Perugui parla, també parla, no?, dels vents, o parla d'un crepuscle, d'una posta de sol, o parla simplement de l'experiència humana que és anar a passejar per un bosc, anar a passejar pel camp, i saber observar i saber escoltar. Periodisme, dietarisme... Després hi ha un altre element on aquí ja no hi ha tantes semblances, però bé, això és una cosa positiva, no?, que és la relació que tenen aquests dos escriptors amb la novel·la. Que jo crec que tots dos tenen una relació complicada amb la novel·la. Per mi se'm fa difícil dir Miquel Perugui era novel·lista. Sí que ho va ser, perquè va publicar unes quantes
novel·les i algunes són extraordinàriament bones. Us recomano sobretot El manuscrit de Virgili, una novel·la que no sé si està pensat de llegir ara, un després de l'altre, però que és una novel·la que té un pretext, no va dir original, El manuscrit de Virgili és algú que fa un encàrrec a un escriptor perquè li escrigui una novel·la que només ell podrà llegir. Això que potser en el món de l'art podria ser més versemblant, no? Un col·leccionista d'art que encarregui a un gran pintor que li pinti un quadre i que aquest quadre quedi al·legat a casa seva i que no vegi ningú, potser en pintura ho veuríem més factible, potser ja s'ha fet o potser ja ho ha vingut a feta, no? Segur. En canvi, aquí és l'encàrrec que es fa a un escriptor, algú que encarrega un llibre que només podrà llegir ell. És una novel·la que us recomano, molt interessant, molt, molt bonica. I després, com que si més no, jo com que soc de la ciutat i soc l'únic, no? Doncs m'agrada molt reivindicar la novel·la Cera. Cera és una de les grans novel·les catalanes sobre la ciutat de Girona i per tant això ens connectaria també amb el llibre d'en Josep Pla, Girona, un llibre de records. Girona, un llibre de records, és un llibre de memòries d'adolescència de Josep Pla, quan va estar intern als Maristes i estudiant a l'institut, i Paiolí fa una novel·la sobre la Girona que comença a la Girona dels anys 50 i fins als 80 llargs. I és... bé, en podem parlar després. Però, quan dic que en Paiolí no és ben bé un novel·lista, perquè en Pla també va publicar novel·les, no? El carrer 7, per exemple, que és una gran novel·la, crec jo, o Nocturn de primavera, però no se'ns acudiria dir ben bé que són novel·listes. No... de la Mercè Rodoreda, òbviament, diríem que és novel·lista, o la Rodora, novel·lista, no? O, jo què sé, de Maltasar Rodoreda, diríem que és novel·lista, no? O en Jaume Cabré, diríem que és novel·lista. En canvi, en Pla i el Paiolí, sembla com si no s'acabin de sentir còmodes en les històries purament de ficció. I per això, tot i haver publicat novel·les, i novel·les que són molt interessants, doncs potser val la pena reivindicar-les, perquè encara que hi hagi una certa incomoditat, o encara que hi hagi una certa tensió, doncs hi ha novel·les molt interessants de tots els. Ja acabo. No sé, aviam, com ho podríem dir? Anava a dir, hi ha coses que acaben pel seu propi pes. No és ben bé això, però quan pensem en Miquel Paiolí, ho has dit tu, oi? Que no hi ha cap isme, no? No hi havia cap isme per definir-lo. Bueno, periodisme, dietarisme, no sé què... En Paiolí diu que en Pla no acceptaria cap isme. Jo crec que nosaltres també podem dir que en Paiolí no acceptava cap isme. És a dir, és un home independent, lliure, fa la seva carrera literària, prescindint de les modes del moment. La literatura catalana, ja ho sabeu, a partir dels anys 80, amb l'èxit d'en Quim Monzó, hi ha tota una generació de, no d'imitadors, és igual, però de gent que escriu perquè han llegit en Quim Monzó. O gent que llegeix la Rodoreda, sobretot escriptores, i que, no dic que imitin o que intentin fer el mateix que la Rodoreda, però que es nota que la Rodoreda els impressiona molt. Bé, jo crec que en Paiolí té aquesta independència i també paga el preu per aquesta independència, Àngel, no? Potser una certa solitud, no forma part de camarilles, de capelletes, ni ideològiques, ni això de grups de pressió, diguéssim, literaris o periodístics. Tinc la sensació que és algú amb una saviesa molt especial, no? Crec que devia ser algú que creia molt en si mateix, més enllà dels dubtes i de les inseguretats, però que ell finalment escriu
el que té ganes d'escriure i el que pensa que pot agradar en els seus mentors. I per tant, és algú que des d'una certa solitud, des d'una certa... no marginalitat, ni molt menys, eh? Però diguem-ne, és algú que no està en el centre, allà on es couen les grans... No viu a Barcelona, ni viu uns anys, però no forma part dels llocs on es prenen decisions, en les editorials o en els diaris. Jo crec que no havia d'interessar gaire. I per tant, bé o malament, ell va fent la seva carrera literària, que és d'una gran coherència. I sobretot també volia acabar llegint, per exemple, el dietari Octubre, que va publicar en Quim Torra, i que és, com hem dit, un dietari en què, clar, apareix cada dia, però gairebé. El dia que fa 50 anys, també veia Palafrugell a dinar al Pare Garín i visita la Fundació Pla. El dia que fa 50 anys, és tancat. I és tancat. Però és un dietari en què... Ostres, és extraordinària la llengua. La llengua és molt bona, és boníssima. Això sí que no ha passat. Sembla que no hagi un ballo, sí que sembla que hagi passat, però al contrari. No? És a dir, està escrit en un català que és tant o més bo que el de Josep Pla. I és un català genuí, que tampoc no reflecteix les modes, o no hi ha paraules obreres, no hi ha paraules que t'adones que són tòpics que a vegades repetim tots nosaltres. No? És a dir, que hi ha com una mena de precisió com de rellotger. A la coberta del primer Octubre, en el dia de Quim, hi havia un rellotge, i el rellotge no només és el pas del temps, sinó també que és la precisió, la mecànica. No? És un petit dietari, molt ben construït, molt ben molt lligat i amb una llengua que és realment esprèndida. Jo us convido a llegir, no he parlat del llibre, perquè ja no va si voleu, o després, de la intervenció d'en Quim Torra, m'interessava més subratllar aquestes característiques que em sembla que fan interessants de llegir un llibre com aquest, que és un llibre d'un escriptor sobre un altre escriptor. Moltes gràcies. M'imagino doncs, que la meva raó de ser aquí és perquè efectivament vaig tenir la sort de poder editar el dietari Octubre, la Miquel Peirolí, però s'ha parlat molt d'aquest fet i poc de la persona que ho va fer possible. Voldria sobretot deixar-ho molt clar, sent Xevi Blanes, el que va motivar que Miquel Peirolí doncs, em fes la confiança per poder editar el llibre d'Octubre que n'estic molt orgullós d'haver poder publicar i que ara que hem vist juntament amb els altres dos dietaris, no? Els tres dietaris de Miquel, aplegats, efectivament, com ens podem comentar l'Àngel, té com una continuïtat del llibre que sembla que ja s'estigués pensant que efectivament algun dia s'haurien de publicar plegats. M'estic avançant a una sèrie d'agraïments que volia fer al començament. En primer lloc, la Fundació Josep Pla, tant el Marc com el Francesc. Moltíssimes gràcies per tot el que feu. I penso que és la demostració claríssima que quan a darrere d'un escriptor hi ha algú que s'hi deixa la pell perquè aquest escriptor arribi a tothom, les coses funcionen. No? I ha sigut el cas de l'Àrex, i és el cas del Francesc, que comentava els plans futurs de la Fundació, de la renovació de l'exposició permanent o altres exposicions. I quan veiem el que està passant tristament doncs, amb la Fundació Esperes del País Valencià o encara amb la nova Fundació Vallolí, que està sent substituïda per l'editorial Gavarres, doncs de totes que és molt important això, no? O sigui, una mica estàs fent la Fundació Vallolí. En el sentit d'això, que és molt important que hi hagi algú que, segur que amb la filla també, però que vagi picant pedra, com anava abans Xavier, i és així. També vull agrair-li molt a l'Àngel Manuel doncs, que m'hagi honorat avui em permetent adreçar-vos aquestes paraules. Jo el vull felicitar, entre altres coses, perquè efectivament passo un testimoni
Mort, l'editor suïcida. Només fa falta veure doncs, els títols que ja porta. Avui hem parlat molt del Miquel i hem parlat molt del Miquel, però jo us recomano un llibre, que és aquest vell país natal de Francesc Prat, un llibre que a mi em va sorprendre moltíssim. Vull dir que, per tant, penso que és una editorial en la qual cal confiar cegament. És igual, que el que plantegi l'Àngel estarà bé, no? com les seves revistes. Jo els recomano moltíssim perquè hi ha uns primers, un començament de llibre que em va semblar sensacional, inclús vaig atrevir-me a suggerir-te amb aquest ànim, diguem, intrèpid que té l'editorial, de demanar-li al Francesc unes memòries que em semblarien de delicioses, no? de tirar endavant. Recordo que quan vam presentar el llibre del dietari d'octubre, per fer un punt de acudit, i allò de que em plava i golejar, no? I per evitar-lo, no era tan acostumat a dir, no? que em paiolí la planeja. Bé, com que se m'ha tirat molt exagerat, avui em limitaré a dir que el pla comentat per Paiolí és dues vegades pla. I que penso que aquesta és la impressió que t'adones. És que ja ho ha dit tot el Xavier Pla, però quan un escriptor de la categoria de Miquel Paiolí et comenta els llibres que comenta la Josep Pla, doncs és que és brillant, és una meravella. A sobre, una de les quatre ciutats que comenta Miquel Paiolí, dels quatre llibres de Pla, que són Girona, Barcelona, Palafrugell i Cadaqués. Sap greu que no sigui Palafrugell, però el meu preferit és Cadaqués. A Cadaqués jo hi ha una sèrie de pàgines en les quals vaig experimentar literalment la síndrome d'Estendard llegint. Quan passava pàgines i pàgines i pàgines amb aquella prosa descriptiva, poètica, lírica, no sé com ho diria, i no s'acabava i no s'acabava, i em donava la sensació que era un cim, era un cim de la literatura catalana. Però esclar, quan un observador atent i curós, i suposo que el llibre també devia tenir moltíssimes lectures, perquè a més, per un llibre demostra en el llibre que s'ho ha llegit tot, Josep Mató, perquè fa totes les interseccions necessàries i combina aquella lectura d'un llibre amb l'altre, no? I potser posa l'accent, jo per exemple, en un llibre que havia menys tingut, com és el llibre sobre Barcelona, no? I per un llibre diu, no, és del cànon de la geografia íntima, cal llegir-lo. Per tant, jo vaig tornar a llegir, i efectivament em vaig adonar que m'havia perdut moltes coses de Barcelona, però potser no l'havia llegit amb l'atenció. Vull dir que recomano molt aquesta lectura que fa Paiolí de Pla, perquè a més recull perfectament el greatest hits dels llibres de Pla, no? I et situa molt, molt acuradament aquesta geografia íntima. Sap greu, sap tantes coses de Miquel, però sap molt greu que no arribessin altres estudis sobre el Pla per part de Miquel Paiolí, que ens haguessin ajudat a entendre segurament doncs el millor escriptor en llengua catalana diguem-hi ara, no? Jo crec que, ho deia també el Xavi Pla, a mi el que m'entusiasma sobretot dels dietaris de Miquel Paiolí és l'ús de la llengua, a l'igual que de Josep Pla, és una meravella, o a l'igual que Joan Fuster, no? és veure la perfecció tècnica de moltes lectures, de moltíssimes lectures, plasmades amb la voluntat de dir exactament allò que l'autor vol dir. I això crec que és enormement difícil. Jo no sé si ho heu mirat una mica, jo hi ha un autor que reivindico com a prosista, justament, i no passa per ser prosista, que és Antoni Rodríguez Virgili, però té un llibre, que és El teatre de la natura, que jo el situaria bastant en aquesta línia de la prosa descriptiva, o aquesta prosa gairebé que sembla traduïda en llatí, no? En el sentit que és una prosa tallada, però amb
aquella suavitat dels adjectius precisos, no? Jo en aquest sentit és el que més m'agradaria destacar, doncs, d'aquest llibre, que a més a vegades, no? Dius, és un llibre sobre crítica de Josep Pla, no? I dius, ostres, ara serà complicat, no serà fàcil, o no seran les lectures més plenes. I en canvi és un llibre amb el qual el gaudeixes des del primer full i del primer. A més, efectivament, ha millorat moltíssim l'edició, perquè l'edició és una edició complicada de llegir, que tinc ganes de deixar les dioptries. I per tant, el plaer de la lectura d'aquest llibre, el descobriment de racons de l'obra de Pla, que s'havia passat, crec que tot això realment mereix moltíssim, moltíssim la pena. No? Jo crec que hem d'acabar amb el tema del plenisme de Miquel Peyronie en l'escriptura. Són dos escriptors molt diferents. Jo crec que són diferents. Ara, evidentment, el Xavi ha posat allò que els uneix, però distingeixes perfectament un text de Pla, no un text de Peyronie. Potser hi ha un to més greu en Peyronie, hi ha una corda més greu. Potser és encara més de la terra, és un home que realment està explicant allò que està passant al mas, no? I el rellotge, i alhora amb aquelles disquisicions també musicals, perquè també comparteix el discurs populista i el politisme que Pla, però hi ha alguna cosa que el fa més arrelat, és l'autor genuí de les Gavarres, no? I segur que ningú no l'ha escrit com ell. I penso que efectivament hem d'agrair-li aquest llibre i suposo que dir algú que és equiparable amb el continuador de Josep Pla ha de ser un dels màxims elogis, però potser hem de començar, doncs, a separar-los, i aquesta seria una de les enormes tasques que tens per endavant, Àngel, perquè tant de bo aconseguim, doncs, que efectivament el que s'ha aconseguit amb Josep Pla i amb la Fundació Josep Pla algun dia també poguéssim veure a Miquel Peyronie per demanar-nos a seure en aquell banc i visió-lo. No? Acabo, perquè crec que si vostès també volen afegir-hi qualsevol cosa hauria de la pena escoltar-los. Ara també de religió, saben vostès que alguna cosa vaig estudiar sobre l'Eugeni Xammar, un altre periodista molt interessant, però molt diferent, naturalment, aquests altres dos periodistes. Però Pla, en una de les cartes, a Pla, des de Berlín, li venia a dir un exercici com que sou l'únic escriptor que escriviu bé en català, i tota la resta són unes coques. Penso que ja són dos, almenys, els escriptors que escriuen correctament, no? Josep Pla i Miquel Peyronie. Vull dir que com a mínim ja tenim dos aquí. Realment és un bon llegir qualsevol text de Miquel Peyronie. Jo celebro que es vagi recopilant tota la seva obra, per tant també puguem avançar en el tema dels articles, i a tots vostès, doncs, espero que vegin com fa la lectura del llibre. Moltes gràcies. No t'estàs perdent coses, no tens aquesta sensació de m'estic perdent, no sé, necessitaria conèixer. I quan ja l'has llegit també t'il·lumina moltes de les passades. És a dir, aquells lectors, futurs lectors que hi hagi aquí, que no hagi llegit Pla o no tinguin el llibre, que no es preocupi, que el poden comprar igualment, perquè els hi fa ni gràcies de llegir. O sigui, és un llibre que gràcies al fet que en Miquel fos escriptor i molt bon escriptor i molt bon lector,
introdueix, sense més tant d'introducció, com de crítica i d'ampliació. I crec que això és un mèrit molt important, perquè a vegades llegeixes un llibre de crítica i necessites el bagatge de l'autor estudiat per poder interpretar. I en aquest cas això no passa. Crec que, com a mèrit, crec que és molt, molt, molt rellevant, perquè és un llibre molt necessari, i molt necessari que es pogués reeditar, perquè és una molt bona introducció, que molt significatiu, comentava l'altre dia amb Anna, que es publiqués l'any abans de l'any pla, ja conscient de tota la voràgina que implicaria l'any pla, i per tant de la necessitat d'aquestes crosses, d'aquests llibres que t'ajudin a entendre aquest gran escriptor. Un llibre que tant pot atreure lectors de vots com aquests que es puguin introduir. I això és, ho trobo com un gran èxit, un gran mèrit, i gràcies, Àngel, perquè no es puguis tornar a oferir. Només mirant l'exposició de dalt, em sembla que és una frase, no sé si és de Plou, potser no ho recordo, que diu: si et vols considerar un bon lector, només hi ha una manera, que és rellegir. Peyrolí va escriure: si et vols considerar un bon escriptor, només hi ha una manera, que és reescriure. És exactament el mateix. O sigui, no n'hi ha prou amb escriure i llegir, sinó rellegir. És el que t'ha passat a ti ara, rellegint la geografia o rellegint tu. I és cert, la bona literatura s'ha de rellegir. I un bon escriptor no pot escriure la primera, ha de reescriure, sempre, sempre s'ha de treure. Si es vol fer literatura que tingui un cert sentit. A la diferència de Pla i Peyrolí, i ho explica Peyrolí, Pla va escriure més. No sé si encara fa un Pla. Pla va escriure més. Ah, sí, perquè massa relació... Ho diu Peyrolí, sobretot els últims 10 anys de la seva vida. El problema és que li van publicar. Es va editar massa. Però amb qual pobra escrivís el que sí, no, no, evidentment. I Peyrolí, el diuen aquí, els millors anys de Pla havien passat i els últims 10, si haguessin estalviat, la literatura hauria guanyat més cos. Peyrolí va escriure poc, entre altres coses, perquè va viure molt menys que Pla. Però ell era molt curós amb el que escrivia, que és el cas de tu, Xavier. Ell era una persona lliure i escrivia quan volia, amb qui volia, fixeu-vos que ha editat amb pràcticament totes les editorials. No sé si és un encert o és un error, no ho sé. No ho sé. En tot cas va ser un encert editar l'octubre, això s'ha claríssimament. I bueno, molt bona visió de part de Quim Torri i Xavier Planes. En tot cas, però li va escriure molt poc. Jo crec que la condensació de la seva obra agafa més potència, em sembla. No parlo després, però la condensació, 4 novel·les, 3 dietaris, assajos, 3 o 4, vull dir que no va produir molt. En canvi, en periodisme sí, perquè tenim aquest llibre d'articulisme, l'Escalla Rodot, que és un llibre que va fer un article, no ho sé, d'una bestia. I és, em sembla que ho reivindicava, escolta, també, el seu articulisme. És que l'articulisme de Peyrolí és clàssic, també. Jo crec que em va fer molts. El Puna em va publicar, va fer una selecció, és que va fer 10 anys. 10 anys. Si no és la setmana. Si no és la setmana. Clar, i només el punt, l'escaire, però després encara hi havia quin era l'altre? L'Engrenou, em sembla? L'Engrenou va escriure a presència, moltes entrevistes també. Jo crec que sí que va picar més el que hi havia de tipus. Hem parlat molt de Peyrolí, estem a la Casa Pla i hem parlat poc de Pla. Hem parlat poc de Pla, però... Bueno, primer felicitar per la presentació. Jo reconec que el Peyrolí no he llegit res fins ara. Després del que s'ha dit aquí, evidentment m'han entrat moltes ganes. Heu comentat que si hi havia influència per part del Pla a Peyrolí, també a l'exposició de l'Arts, el Permanent o del Fuster, hi ha més d'una vegada dues frases que venen a dir que, suposo, són del Pla, que diu que la cultura no deixa de ser una successió de plàgies. És a dir, que jo crec que el tema de si ha influït o no és, bueno,
potser té resposta amb aquestes observacions. I després, respecte als dietaris, bueno, evidentment estem a casa d'en Blai, per la qual cosa que he citat, quan he vist el que tenim al cap, però avui a la mesa hi ha bueno, el president, que em sembla que també és escriptor de dietaris, les obres greus segur que n'és, el de Suïssa, no sé si és el tip, no es diu dietari suís, el dietari suís, el poder suís, em sembla que també una mica estima. No? Aquí s'ha dit que els dietaris, fora bo o és bo, que s'escriguin a poc a poc. Vostè, com a autor de dietaris, va tenir l'ocasió, sobretot amb les obres greus, d'escriure a poc a poc? No. Però jo vaig voler publicar aquestes anotacions ràpidament perquè m'ho he d'explicar. En el meu cas, potser tenia un altre objectiu, un objectiu literari, i era un objectiu de rendir comptes, d'explicar una situació tan greu com la que va viure el país durant la pandèmia, tant a les hores greus com a les hores incertes. Aquesta va ser una mica la voluntat, i per tant, va ser una transcripció d'unes anotacions fetes també en uns moments molt difícils, però el que jo considero que hagin de ser les moltes polítiques, i aquesta sí que me la posi a voler fer aquí uns anys. I per tant, és un llibre que en aquest sentit
Ostres, estic molt orgullós d'haver pogut afegir-m'hi amb un breu epíleg i sobretot de veure que circula i que hi ha presentacions i que és un llibre que es mereix ser llegit no només per als lectors de pla, sinó per a la gent que li interessi la literatura o la cultura en termes generals. Gràcies. Bé, amb gràcia. Hola, bona tarda. Bé, no vull intervenir, però finalment és que està. Justament aquests dies estic llegint aquest llibre, i presentant, i vull dir-ho, no, que quedi molt clar, no tinc condició de l'editorial. M'ho estic passant bomba, però bomba. És un llibre magnífic. I recomano tots els presents que el llegeixi, perquè quan em gaudeixo moltíssim. Vull dir, abans, en Montero ho ha dit, és un llibre que sense haver llegit pla, és que no cal, a veure, no cal que el llegeixis perquè en Bayolí l'ha explicat tan bé, que bueno, que és magnífic, i és que a més a més et fa venir ganes de llegir Josep Pla. La veritat, recomano que la gent se'l llegeixi perquè us passarà molt bé. Ja està, només ho oblidé això, gràcies. Molt bé, doncs, si no hi ha altres més a dir o comentar. Doncs ho deixem aquí. Us agraïm molt la vostra assistència, els membres de la taula i a tots vosaltres. Simplement tornar a recomanar que compreu el llibre, que el llegiu, i que penso que és una manera de donar-nos i d'aprendre i de reconèixer la grandesa de dos grans escriptors, de Miquel Teodolí i de Josep Pla. Deixem aquí, moltes gràcies, i us recordem que al pati de la Fundació ara podrem vendre la copa de cava i acabar de comentar tot el que ha sortit en aquesta gran presentació. Bona tarda.